Solanas, que había embarcado en Barcelona, sufrió un accidente haciendo guardia, cayendo sobre las planchas del horno. El infeliz pereció abrazado. 17 de julio de 1901. Ha sigut vençut per Benjamí. Si debes realitzar el sarcàstic. No he jugat, però si no és per avançar. Vençut per Benjamí. De les lluites que som materials, m'ha donat bé, jo soc una part de Déu i que això em pertany una cosa que és per tenir un grup ara això és un esment de les coses eternes per damunt de les lluites que som materials. Ha sigut vençut per Benjamí. Joan Salvat Babaseit, glossador de l'amor i de la gràcia, cristià i socialista, poeta avantguardista català, l'incendiari de mots, l'home entusiasta. Vaig néixer el dia 16 de maig de 1894. Pocs dies després era batejat a la parròquia de Santa Madrona, dins una tarda tempestuosa d'aigua com una obstinació. Aquell dia a Montjuïc posaven en capella uns condemnats a mort. La ciutat, arraulida i poruga, no tenia respir. En ferma cristià, el capellà va dir-los als que em duien: «Nat amb aigua obstinada, morirà en foc potser». Aquesta predicció mai no ha tingut tranquil·la la meva pobra mare. La meva pobra mare. Als 12 anys jo era pur com no vull repetir-se. El meu destí, l'església. Als 20 anys, adolorit, cristià i socialista. Jo veia Montjuïc talment com una front que calia passar. Un llibre en espanyol, humo de fàbrica i un enemic del poble. Són les darreres flames. Encara no he escrit mai sense mullar la ploma al cor, esbatanat. Soc com home de lletres, de imaginació escassa, més aviat elemental. Tot ho he vist, ho he viscut, però em sé una aristocràcia d'esperit, que es pot alçar dels límits de la universitat que no m'aixoplugava, també dels primers passos. Amo l'art i els artistes, i les obres inútils dels artistes. Aspiro a una obra inútil que es doni de consol als homes rics, sense la democràcia que confon l'home ric amb l'home de diner, l'artista amb el cavall. Mai no he tingut fortuna, ni mai no la tindré, però la joia és meva, perquè la sé mentir, professió de poeta que sóc. Segons la predicció, l'amor em prendrà en foc, perquè un foc interior em consum. Em planyo que la glòria no sigui una donzella que hom pugui estrènyer els braços. Jo sóc aquell que em dic Joan
salvat Papa Seid, glosador de l'amor i de la gràcia, cristià i socialista, poeta avantguardista català, l'incendiari de mots, l'home entusiasta. Lluita per velles gestes i accions, eterna espiral vers l'infinit. Voluntat, per un desig boig de córrer, i córrer sempre als cims, així com fuix la cèrvola. Victòria! Joventut! Victòria! Joventut! Victòria! Joventut! Victòria! Joventut! Un llaç arran de la carretera, per als vells i els qui cauen. No hi vulgueu saber res, si a cas que ells mateixos s'aixequin. El desencoratjat no l'atieu, ni el fanàtic absurd. Deixeu-los barallar, que els destorbirà i sols. Experiència, moral, sistemes de govern, sistemes filosòfics, Religions! sofismes, Els sofismes per als qui només veuen amb els ulls del cervell. Més, si cal governar i dirigir, agafeu una tralla. Vos estimaran més i a dur que veiran. No vulgueu governar. Amunt, amunt, encara més! A on anem? No és bo preocupar-se. Ara ha sortit del niu un nen. Això ja és un camí. Sempre dur. Amunt, amunt, encara més. Si yo fos pescador, pescaria l'aurora. Si yo fos cazador, atraparia el sol. Si fos lladre d'amor, m'obririen les portes. Si fos bandit millor, que vindria tot sol. Els carcellers del món no em sabrien mai l'ombra. Si fos lladre i bandit, no em sabrien el vol. Si tingués un vaixell, m'enduria les
Jo sóc aquell que em dic Joan Salvat Papasei, glossador de l'amor i de la gràcia, cristià i socialista, poeta avantguardista català, l'incendiari de mots, l'home entusiasta. No hi ha d'altre, tens l'esguard en el llibre i el full ciris en veure escobejat i el cobrador s'intriga si giraràs el full sols per veure't els ulls. Que les cames se't veuen i la mitja és ben fina i tot el tram ets tu, però els ulls no se't veuen. I la teva mà és clara, que fa rosa el teu cos de tafetà vermell i el teu mocadoret ha tornat de bugada, però els ulls no el sabem. I si jo ara baixés, mai no et sabria els ulls. Té, ara ja he baixat. La dinamo turgent mou els príaps de foc en circunvalació. No he vist més majestat que en l'estilo de foc. Trolei, trolei, trolei. És que jo sóc igual per cadascú en el passatge. Fa fàstic, tothom sap estranger. I és segur que aquest vell no coneix el meu nom. Un altre porta ulleres i els vidres entelats. Ran de nas, ran de nas. Perquè el revisador El cobrador me'ns tenia la paraula, de guisa que em feia l'ullet. 5, 4, 0, 4, 5. Arc de triomf. M'he palpat bàrbarament si m'han pres la cartera. A fer que no em portava. Amic. Jo sóc aquell que em dic Joan Salvat Papasei, glossador de l'amor i de la gràcia, cristià i socialista, poeta avantguardista català, l'incendiari de mots, l'home entusiasta. Cavaller d'un curser, qual crineres de flames, sóc jo, l'incendiari de mots d'adolescent. Blasmo els déus a ple vol, blasmo els déus a ple vol, l'arraulit bestiari té mal fuet del meu cant i he maridat la lluna, però no dormo amb ella. Si el filisteu governa els meus domenys.
Joan Salvat Papasseit, glossador de l'amor i de la gràcia, cristià i socialista, poeta avantguardista català, l'incendiari de mots, l'home entusiasta. Estic enamorat d'aquells ulls meus, petits però profuns, perquè es guarden al lluni, i d'aquest front tan alt que ho és per tant que pensa. No camino pels altres i no me jugo els peus si no és per avançar i trepitjar quelcom. M'estimo els insurgents més que no els conformistes i oprimits, processat i portat al banc dels acusats per una causa noble. He estat condemnat per un jurat d'indoctes i un tribunal de vells. I no sóc un programa, sinó una realitat, una forma tangible primer que no una imatge. Ni vull agrair res a aquells amb els que han anat, perquè no he tingut mestre. Jo no prometo res, només camino. Jo no sé el que em proposo. El tenir un propòsit no és fer feina, val més ser gosat. Ara sols prenc esment de les coses eternes per damunt de les lluites que són materials. M'he adonat que jo sóc una part de Déu i que així em pertany tota cosa que és feta. Cada un que mira en l'aire és una part de Déu. Tan sols hi ha una ambició que és plena de grandesa, la de voler anar a l'avantguarda, sempre entre els intel·ligents i entre els gosats. Jo sóc, doncs, posseït per aquesta ambició. Ja no vull allistar-me sota cap bandera. Són el verd distintiu de les grans opressions. Educar el socialisme no és una nova forma d'opressió, perquè és un estat nou seguidor de l'estat. Seré ara el glossador de la divina gràcia, de la gràcia impossible en la vida dels homes que no senten desig d'una era millor. Hi ha joves de 20 anys que en volen dir 70. Jo ara en tinc 23, que no passen de 10. I a tots els amistats, aquells que no fem res veuen encara falta de vista. Aquells que es pot tenir un monòleg com aquest que ara s'escriu, el món caminaria més de pressa. El que pensin de mi, però no m'interessa gens. No m'interessa gens. Jo sóc aquell que em dic Joan Salvat Papasseit, glossador de l'amor i de la gràcia, cristià i socialista, poeta avantguardista català, l'incendiari de mots, l'home entusiasta. Heus aquí, jo he guardat fusta al moll. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll. Però jo he vist la pluja barrar sobre els bots i de sota els taulons arraulir-se el preu fet de l'angoixa. Sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats, quan els Mossos d'Esquadra espiaven la nit i la volta de
trinxeraires, com una farandola, feien un jurament als redors del meu foc. I era com un miracle. Que estirava les mans que eren malvats i en la boira es perdia el trepig. Vosaltres no sabeu què és guardar fos del mal, ni sabeu l'oració dels fanals dels vaixells que són de tants colors com la mar sota el sol, que no li calen veles, que no li calen veles, que no li calen veles. Per a ésser poeta, caldrà primerament el desig de lluitar. Quelcom més que no això, la vocació mateixa. Nosaltres, per exemple, tenim ciselladors meravellosos. Però, inútilment, hem cercat el poeta. Aquest de més avall creu en Déu i no és místic, refusa el plebiscit perquè no s'acompanya dels 30 diners. Aquest altre no hi creu, ni en déus ni en plebiscits. Ja s'acosta el poeta. Però no és guerrer i tem adjudicar als homes renglarats per tal que són prudents. El poeta serà, doncs, l'home entusiasta. immortals, a que canteu avui com el dia d'avui, que no mideu els versos, ni els compteu amb els dits, ni els cobreu amb diners. Vivim sempre de nou, el demà és més vell sempre que el passat. Si podeu rimar, però sigueu poetes, poetes amb mayúscula, altín, valent, heroi i sobretot sincer.
Quin té vi ple l'estimada amagat. Tothom qui ens veu quan ens veu no ho volia, però vosaltres ja ens hem dat de braç. I més i tot que l'abraç d'euforia. La seva cambra s'hi em té enamorat. On és l'espíritu que l'amor ens priva? D'abans d'ahir, de l'altre abans d'ahir, i més d'abans encara.
bèstia avara. Soroll a la nit, i jo en tinc neguit. Pressolta't severa, diria el meu jazz. Suara ma mare, suara em deix les. és mesquí, ni cap hora és isarda, ni és fosca l'aventura de la nit, i la rosada és clara, que el sol surt i sorprèn, i té la nit del bany, que s'emmiralla al llit de tota cosa feta. Res no és mesquí, i tot ric com el vi i la galta colrada. El onada del mar sempre riu, primavera d'hivern, primavera d'estiu. I tot és primavera, i tota fulla verda eternament. Res no és mesquí, perquè els dies no passen, i no arriba l'amor ni si l'heu demanada. I si l'heu demanada us dissimula un clot, perquè per tornar a néixer necessiteu morir. I no som mai un plor, sinó un somriure fi que es dispersa com grits de taronja. Res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada brida cosa. Avui, demà i ahir s'esfollarà una rosa, i a la verge més jove li vindrà llet al pit. Res no és mesquí, ni cap hora és isarda, ni és fosca l'aventura de la nit, i la rosada és clara, que el sol surt i sorprèn, i té delit del bany, que s'emmiralla al llit de tota cosa feta. Res no és mesquí, i tot ric com el vi i la galta colrada, i l'onada del mar sempre riu, primavera d'hivern, primavera d'estiu, i tot és primavera, i tota fulla verda eternament. Res no és mesquí, perquè els dies no passen, i no arriba l'amor ni si l'heu demanada. I si l'heu demanada, us dissimula un clot, perquè per tornar a néixer necessiteu morir. I no som mai un plor, sinó un somriure fi que es dispersa com grills de taronja. Res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada brida cosa. Avui, demà i ahir s'esfollarà una rosa, i a la vella més jove li vindrà llet al pit.
l'incendiari de mots, l'home entusiasta. acompanyava un senzill i vulgaríssim cotxe de mort que s'enduia les fredes fulles d'àngel mineral. Fou aquell enterrament, al marge de les pompes oficials, l'autèntica i crua manifestació del sentiment espontani, que reuní i compongué tots els estaments de la Catalunya d'aleshores i resultà un acte popular, decidit i sense reservació de cap mena. Humanitat em torna a la vida. Tu has vist només fantasmes del desvari. Carrega't amb la creu avergonyida, que és lluny, ben lluny la cima del Calvari. Vaig tenir un somni que duia. El sol rogent s'havia extingit i els estels erraven enfosqueïts per l'espai etern, sense ranys, sense camins. La terra gelada oscil·lava a cegues, ennegrida, en l'aire sense lluna. El matí venia, marxava, tornava i no duia el dia. Migrat plançó d'alzina que verdeja, trau de la pols tes soques juvençanes, com tens sabut el desplanet, quan res no saps de llamps ni tramuntanes. Els fronts dels homes a la llum agonitzant tenien un aspecte poc comú. Mentre a rampells les flamarades els il·luminaven, alguns geien tot amagant els ulls i genegant, alguns restaven amb el mentó damunt els punys i somrient, i d'altres corrien amunt i avall i alimentaven llurs pires funeràries amb combustible i amunt miraven, amb por i atorbació, al cel entenebrit. Si un jol t'alçares contra Déu traïdora, però la ignorància és càstig de ta pena. Déu no ha manat al pecador que mora, Déu vol que visca, que vivint s'esmena. La multitud va anar morint de fam, excepte dos d'una gran ciutat que van sobreviure. I eren enemics. Es van trobar vora el caliu agonitzant d'un altar un pilot d'objectes sagrats i havien estat amuntegats, per usos ben poc sants, i escarbotaren i tremolosos desenterraren amb llurs mans fredes d'esquelets
Les cendres fermes, el seu alè tendre, ho fa cercant un poc de vida. Lluny de ton cor l'esdevenir a terra, que amor és sols la veritat divina, i escala de Jacob sobre la terra. Los segles són, humanitat, camina. Havien mort les onades, les marees eren sepultades, sense la lluna, senyora d'elles, ja havien expirat abans. Els vents s'acosteien en l'aire estancat i els núvols havien mort. La tenebra no necessitava cap ajut d'ell. Tot l'univers era ell. del judici, 3 voltes ara sonaran pels homes. Los frares en la creu del sacrifici, lo just aixeque, emboirat d'aromes. Repòs glaçat. Amb los mantells cobreixen, la gent s'avista que la llum refusa i senten tots los polsos que es glateixen, com 2 martells baten sobre l'enclusa. Les llums royenques dels cirials tremolen i en l'arc central, en clamorets salvatges, les negres daus aletejan rebonen, topant pels vidres enriquits d'imatges. De sobte, a l'una, esperançant la vida, la gent s'adreça, com la mà revolta, i corre, i es para, i torna a córrer, i crida, i calla després, i tremolant, escolta.
qual feu ajudes, i a sa imatge el Llucifer. Per tu va ser la vida ja rosari de turments, si ha durat la riallada que sentiràs en el brés. Ton pare amb una moneda va pagar l'haver-te fet, i pel ventre d'un cadàver vas eixir a veure el cel. Ni has gaudit un bes de mare, ni ha hagut qui l'ha matés, ni has sentit calor de dona, i ai trist, t'ha estimat el rei. Ves, juglar, ves al sepulcre, tancat fort a dintre d'ell, que no tornin pas als homes, que no sàpiguin on és. I quan sonien les altures per a tots el jorn darrer, encongesta les tenebres i la llosa aguanta ferm. Grans i xics, deixa'ls que passin, que sonin els trompeters. Puigdéu manarà que prengui cada ànima el cos mateix. cristiana sepultura, aquí tant ens parla de l'amor i tot el que hi ha després. Et dic que sí, de manera que fessin la tomba ben de pressa. Àngel Guimaràs mereix una sepultura cristiana. Vols dir, a banda de les seves obres de teatre, jo he llegit poemes seus plens de bestiat de l'infern, mort ressuscitant, i de dimonis que dubto que sigui una expressió cristiana. Tu ja lleixes massa, s'ha decidit i prou. Hi ha decisions que no les entenc. Poeta, que era poeta també. Jo només li conec obres de teatre. El teatre també és poesia, però Guimarà va escriure poesia pròpiament dita. Si no ho expliques millor no t'entenc. Qui és qui construeix coses més sòlides que el paleta, el mestre d'aixa o el fuster? El que fa forques per penjar, perquè el bastiment sobreviu 1000 llogaters. M'agrada la picardia que tens. Les forques van bé, a fer que sí, però per què van bé? Van bé per als que es porten malament. I tu fas molt malament de dir que les forques són més sòlides que les esglésies. La forca t'aniria bé. Tornem-hi un altre cop. Doncs, qui construeix coses més sòlides que el paleta, el mestre d'aixa i el fuster? Au, digues, i ja podràs quedar ben descansada. Radeu, ja t'ho diré. A veure. Pel meu sou, que encara no ho sé. No t'has permís massa el cervell, perquè tens la burra lenta i no et canviarà pas, per més que la bastonegis. Així doncs, la pròxima vegada que et facin aquesta pregunta,
has de respondre l'enterramorts. Per tant, el teatre és poesia i Guimerà també era poeta. Amén. No s'ha vist al món bèstia més estranya. No s'ha vist al món bèstia més estranya. I a dintre d'un pou ja brama i rebrama. I a dintre d'un pou ja brama i rebrama. D'Amèrica i tot
passant la terra, un cavall galopant. La nit ja clara dia, de ponent a llevant, i vessant i cantant. Vaig fent s'espatlla nua, per sota els peus creuant. M'esquera en la crimera, mà dreta en l'ovolant, i vaig Déu me va, no nos passó, la que es mare, ara estem per casa, no